Vilatans de Piera, som tots uns pecadors. Durant molt de temps, la nostra consciència ha estat dominada per la disbauxa i el desig carnal. Han estat dies de bogeria en un món de bojos. Hem oblidat ser purs per convertir-nos en degenerats buscant sense parar el plaer. És ara, amics, quan la bogeria ha de ser màxima, perquè avui enterrarem la sardina. Farem que el seu enterrament sigui feliç. Aprofitarem l'última estona. Fem que això sigui una festa, ja que un cop enterrada vindran 40 dies de bondat suprema, de negar-nos als nostres desitjos. Més endavant, a la plaça de la Creu, aprofitarem per llegir les nostres pregàries i cagar-nos en tot. Per així lliurar aquest maleït poble de qualsevol mal. Així doncs, entonem la cançó seguidament. Començarem el camí. És molt fàcil. M'heu d'ajudar tots una mica, eh? És molt fàcil. Mira-ho, si jo ho dic. Dale canya, eh?
doncs escolta, anem a fer aquí els versots, vale? Espera que entregui aquí les ulleres de sol guais. Que no l'heu... Monaguilla, aixeca-m'ho, sisplau. Aixeca-me-la. La guitarra! La guitarra? La guitarra? Som-hi, a veure, vine cap aquí a prop. Benvolguts, pierencs i pierenques! La disbauxa posa punt i final. Ja mateix, en el pòrtic de la Quaresma, amb el Carnestoltes mor com cal. Si plou de nou pel correfoc, ja cal que el cala faci el cor fort. Doncs s'haurà de remenar la butxaca per pagar la beguda a la claca. Guaita, avui teníem un versó d'allò personalitzat, eh? Alguns parlen de la primera carretillada. Ni que vulguis enganyar la mainada, penjant-se com qui res la medalla, sense pensar, potser abans calla. De moment fluixetes, eh, Lladín? Mira quina rotonda la del Toni Bou. Que ben situada m'acaso amb l'ou. Per l'estàtua s'han gastat bé el sou. Com homenatge potser no n'hi ha prou. Ara que les urgències seran per hores, i veient que aviat et mores, ja cal que la constructora del cap no corri, abans de que es faci d'or el tanatori. Avui en dia escalfar-se val un dineral, i no parlem d'engegar quatre bombetes, però com sempre hi guanyen els de dalt, i nosaltres a callar com gallinetes. A veure com ploreu, com ploreu. És que tot això que estic dient fa més pena que la mort de la sardina, eh? Espereu que encara quedo fort, eh? A les pobres energètiques, quines situacions tan tristes. Les famílies estan hipotèrmiques i els empretaris farden d'altruistes. Pobrets, no els hi surt a compte. Llum, aigua, calefacció, quins vicis. Però a l'hora que fan el recompte, hòstia, milions d'euros de beneficis. Pels carrers de Piera fa angoixa caminar. Ei, no és que hi hagi cap fiera, sinó que les tipes les has d'esquivar. La típica queixa de tots els pobles, eh? És un esport local, empastifar-ho tot. No té cap culpa en animal, sinó l'amo està quirot. Millor ho té el jovent, amb el tema laboral. Els acompanyo en el sentiment, pobrets, s'ho tenen fatal. Plorem d'això, això sí que fa plorar, eh? Això sí que fa plorar, eh? Ei, no et preocupis, no passa res. És que, clar, és que era familiar, directe. Entrevistes i currículums per trobar feina. Sempre igual, ja et trucarem. Millor queda't a casa i toca't l'eina. No cal que els esperem. A mi això de tocar l'eina ja em va bé, eh? Això és més barat. Ui, tant, i és gratis, total. El dia que facin cobrar per això ja ho deixo, eh? Hi ha una nova moda dels descerebrats. A la Font del Prat fer calçotades, tenint les brases preparades i els calçots allà mateix sembrats. Això ho entendreu els del poble. Ara és tendència per anar a comprar l'estanc, que amb tota indiferència paro el cotxe a la porta i endavant. I si algú s'ha d'esperar, només són 5 segons. Sóc un crac, deuen pensar. Quina colla de cabrons. Vale, ara ja comença guai. Ja, això ja comença guai, eh? En comptes de zona peatonal, sembra més un circuit de proves. Com corre el personal? Aviam si t'estavelles i et mores. Imagino que deu haver-hi algun d'aquests que van per aquí, uau, no? Guai. Doncs a veure si es mor aquest fill de puta allà. El PP darrerament intenta aniquilar i ordir un gran enterrament del nostre vell català. Amb la llei d'ensenyament es formarà millor la mainada. Les classes en espanyol, evidentment, visca l'Espanya centralitzada. Tornaran les llistes dels Reis Gots i les nenes aprendran a cosir. I els hi va, aquests humanots. Es podrien extingir. I ara les embarassades que vulguin avortar, com en dècades passades, a l'estranger hauran d'anar. Si no queda l'opció barateta, anar a l'escorxador. En una bruta habitacioneta et cuidarem molt millor. Gràcies, monaguillo. Ara m'agrades, coi. Has tardat amb això, eh?
És un monaguillo molt femení, eh? Després de 200 anys de convivència, de prohibicions i repressions, no és que no tinguem paciència a la merda aquests cabrons. Per això volem la independència, sense més dilacions, i per cap puta tendència... Ah, perdó, perdó. I per cap puta sentència ens baixarem els pantalons. Visca la terra! Visca! Entrevistes i currículums per trobar feina. Sempre igual, ja trucarem. Millor que de casa i tot. Okay.